Eufòria als carrers de les ciutats i pobles de Costa Rica, més que per la victòria de l'oficialisme per la derrota del predicador evangèlic Fabricio Alvarado, que feia perillar la tolerància i les llibertats. El nou president Carlos Alvarado, de 38 anys, periodista, novel·lista i exroquer, es mostrava emocionat davant dels seus seguidors. El candidat del centre-esquerra havia aconseguit gairebé un 61% dels vots, aixafant les expectatives del seu rival, guanyador a la primera volta i que ara es quedava amb poc més d'un 39%. Mi deber será unir a esta república, unirla para sacarla adelante y que sea la república líder en el siglo XXI. I és que els anomenats ticos, en contra dels pronòstics, no han volgut avalar el predicador ultraconservador, que havia fet pivotar tota la campanya en el fonamentalisme religiós i en els atacs a la comunitat homosexual que ara respira alleujada. Hoy gana el amor y tenemos que demostrárselo al mundo. Hoy definitivamente estamos de fiesta celebrando por mi comunidad. El triomf del jove Carlos Alvarado s'ha fonamentat en la mobilització dels joves, de les dones, dels sectors que valoren una Costa Rica moderna i respectuosa amb els valors de la llibertat i la democràcia. Un país dels més progressistes de la regió amb una taxa d'alfabetització del 97,5% gràcies a la inversió d'un 7% del PIB en educació.